Wildlife magazine, which is like another client I have that I work with fairly frequently. I've got to send them a sketch. I think I'm going to be working a really long day today. This week is just going to be aconseguit ja a l'hora que volíem, més o menys, i ja anem de camí a la muntanya, a veure la neta. Hola, aquest pla és pla super fran nerd, però estic aprofitant per acabar d'arreglar-me. Fa una mica d'aire, no sé si es sentirà bé, però és que amb aquesta calor, si no fa aire, muerte. Us explico, el cas és que vaig gravar per aquest videoblog, vaig gravar una part xerrada, on explicava una mica el que havia fet aquests dies. Vaig estar 4 dies com de lliures, diguem. O sigui, treballava i tal, però el Joan no hi era, així que eren dies en què jo estava sola. I llavors, doncs això, són 4 dies lliures. I en el vídeo aquest que sortia a xerrar ens explicava una mica el que feia i el que havia fet, bla bla. I ara han passat uns dies i em sembla com molt frívol, no? O sigui, us puc explicar què he fet, us puc explicar que he anat aquí o allà, bla bla, ho podeu veure vosaltres, però crec que hi ha coses més importants i és que m'he quedat com amb una informació molt important d'aquell cap de setmana, o d'aquells 4 dies, i és que, jo sabeu que treballo des de casa i fa uns mesos vaig decidir anar, em van oferir i vaig acceptar perquè pensava que m'aniria molt bé, anar un parell de dies a treballar a Barcelona a un taller, així en plan, estar allà. I creia que m'aniria molt bé per la meva salut mental, perquè estava tenint una salut mental una mica fotuda, perquè estava treballant tot el dia sola a casa i sí que és veritat que em relacionava, però soc una persona que m'agrada estar sola, però
en aquell moment la meva salut mental no ho agraïa gens. I llavors vaig començar a anar a Barcelona i els dies que no anava a Barcelona em donava com ansietat per les tardes. Com quan acabava la meva jornada i havia de començar a treballar d'il·lustració, em donava ansietat, era com... m'exigia tant, he d'aprofitar aquest temps de fer 1000 coses, que és el que he fet tota la vida, des de que treballo, perquè sempre he volgut fer il·lustració i sempre jo he arribat a treballar de cambrera moltes hores i després em posava, mentre sopava, a dibuixar saps? Per no parar, per produir, perquè volia arribar a alguna cosa i s'ha de constància, no? El que diuen constància. I ara aquests dies, fa uns mesos, passava que quan arribava a la tarda m'exigia moltíssim. Era com, he de fer 1000 coses. Després aquesta autoexigència m'acabava bloquejant i no em permetia produir ni fer res i era totalment contraproduent. I aquests dies em feien por, aquests 4 dies, perquè pensava, molt de temps lliure, sí, pots anar aquí, pots anar allà, però les estones sola, a veure, saps? Perquè, clar, jo tot i anar 2 dies a treballar fora, després a les nits estar amb el Joan, no sé què, tot i així, 3 hores, 4 hores que tenia lliures, ansietat. Llavors estava ratllada. I sorprenentment no vaig tenir ansietat ni un dels dies. I crec que la solució que vaig trobar va ser que abans de començar els 4 dies em vaig fer una mini llista amb 4 coses que volia aconseguir, en plan... vull netejar el pati, vull netejar les plantes, vull anar d'excursió amb la dona, vull fer X, no sé, vaig apuntar 4 coses, no moltes, 4, i les vaig complir quasi totes. Hi ha una que no vaig complir, o 2, una que era que m'estava pensant de fer la meva web de portfoli i l'altra que era portar la roba al container taronja, que encara la tinc allà esperant, però el cas és que tot l'altre ho vaig fer i en cap moment vaig tenir aquesta pressió. No sé si per fet d'haver-ho escrit en un principi, que ja m'havia dit com, tengo esto, saps? No vull fer milions de coses, no vull omplir tot el meu temps ofegadament i pressionar-me i exigir-me. Ho vaig prendre amb molta calma i em va sorprendre molt com vaig respondre, que ara, de fet ho vaig adonar després, quan van passar els dies, però he pensat, és el millor moment, no? Fer com una cluenda d'aquests 4 dies en el que sí que vaig fer coses, però també vaig tenir molts moments d'estar jo sola, de llegir, d'estar prenent un cafè tranquil·lament pensant, sense necessitat d'omplir tot el meu temps, ni amb el mòbil, ni, saps? I res, em vaig trobar molt a gust i estic molt contenta. No sé si em passarà sempre, dubto molt. Avui mateix he tingut una mica d'ansietat ara de tarda, ara he d'anar a sopar, d'aquí una estona, però no tenia res fins ara i llavors era com, una mica d'ansietat. Però ara estic contenta amb la situació, amb poder trobar petits trucs que em vagin ajudant cada certs dies, no sé, això em fa feliç. I res, aquesta és la meva cluenda d'aquests 4 dies, a vegades poder l'organització, no? Les persones que necessitem controlar-ho tot, com és el meu cas, que els canvis m'agobien, els petits canvis em suposen poder no en el moment, però poder un dia després, una repercussió bastant heavy, o sigui, no sé si és per ser pas, però em passa que això, que els petits canvis em m'atabalen moltíssim. Això, que a vegades cal prendre distància per veure les coses amb claredat. I ja està, el vídeo s'acaba aquí. Espero que us agradi la reflexió i us agradi el vídeo, que és super tranquil, penso, com pràcticament sempre. I ja tinc gravat el següent. A veure quan el pujo, com el pujo, etc. I ja està, molts petonets. Espero que passeu bon dia.